El temporal Gloria continúa avançant pels territoris valencians. En les últimes hores, especialment intens, en vent, pluja i neu. La pitjor part se l'emporten els pobles més propers al mar, com ara el Marín de Barraquetes. Estem amb el seu alcalde, amb Jordi San Jaime. Jordi, deia jo, bon dia, deia jo que la pitjor part se l'emportat vosaltres. Pues la veritat que sí, els pobles que estem més tocant la costa estem patint-ho de valent, no? De fet, és desperfecte. Si es destrossa són ja considerables, no? Tant al poble com a el que és el camp, no? En el camp els invernacles i alguns dels murs estan caigant i estan trencats, no? La veritat que el temporal este Gloria ens està afectant, però de valent. Si anem a la platja, pràcticament el passeig està aniquilat, no? Vamos, els xocs que teníem instal·lats en platja han desaparegut i algunes de les coses també, com és l'accés al pont de Madera, també ha desaparegut. En fi, este temporal, la veritat que ens ha afectat prou. Són ja moltes hores, no? Tota la nit de vent, fortíssim, ratxes de vent de més de 100 km hora. La pluja no és que sigui una pluja molt intensa, però clar, acompanyada en el vent és el que fa els destrossos, veritat? Sí, sí, perquè clar, a veure, ahir ja se registraren ratxes de vent de 111 km, així, no? Entonces, ha sigut així tota la nit. Dient que avui a les 9 el temporal amainaria, però estem veient que així són les 11 i alguna del matí i encara estem tenint el mateix. A més, en aquest moment ha tornat la llum fa uns minuts a la població, però encara es trobeu sense aigua. Sí, sí, no, la llum ha vingut i possiblement durant el dia i en aquest temps és fàcil que se'n torni a anar. Però el problema més gros és l'aigua. L'aigua, en aquests moments n'hi ha alguns tramos de tuberia que transcendeixen encara per lo que és la duna i conforme hem pogut veure la mar en alguns trossos la duna ha desaparegut. Clar, un trenc d'estos pot ser problemàtic i tindré alguns dies les poblacions costaneres sense aigua i tot el problema que acarrea per al comerç i per a les vivendes normals. Quan vas per la zona de la costa, o sigui, per la platja, la zona de platja, teules, antenes, portes, bueno, així tot volant, així tot volant. O sigui, els desperfectes va ser quantiosos, tant a nivell personal, no, de les persones, com a nivell de lo que és l'Ajuntament, i després en el camp pues, també se van a tindre que lamentar pues, moltes pèrdues i que la gent se mantinga en casa per precaució, perquè després de lo que vam veure ir volant i passar així al mig del Mareny, qualsevol cosa pot eixir i podien tindre una desgràcia. I no és la idea que nosaltres tenim, o sigui, que se queden en casa i quan s'acabi el temporal hi eixirem a valorar més coses i podem comentar coses. Pluja, vent, neu és el que tenim a hores d'ara, però sobretot el més important és la seguretat i la precaució.